Hola, ens trobem a la cooperativa La Fageda. Avui veurem una mica el que és la granja on es treu la producció de llet per fer els iogurts. Aquí tenim els vedellets petits, que seran el futur de la granja. I després, si passem cap aquí davant, veurem les vaques que ja estan en producció, vaques que ja ens estan donant molta llet. El que ens interessa aquí a la granja és doncs, que les vaques estiguin al màxim de còmodes, relaxades. Tenim un fil musical amb tot el dia i, si veieu, estan molt tranquil·letes, i que tinguin sobretot una bona dieta, un bon farratge, farratge de la comarca, que hi hagi un bon jasc per elles dormir. I després, a l'estiu, quan fa molta calor, inclús tenen ventiladors i una mica d'aigua que refresca l'ambient. Això fa que les vaques doncs, facin grans produccions. Estem amb vaques amb produccions de 60 litres al dia, amb dues munyides, inclús de 70, una.